Soc fill d'una família numerosa que era molt practicant i creient. Era un nano normal com a qualsevol trapella del carrer de qualsevol poble, i als 14 anys, dels 16 anys, estudiava la carrera feia comerç i al mateix temps treballava en una fàbrica de tovalloles. Arriba un moment que als 19 o als 20 anys tinc de decidir-me a veure què faig de la meva vida, com la dirigeixo. I em plantejo qui és Déu per mi. Sé que Déu ho és tot per mi i sé que m'estima. Formo part d'un poble que camina cap al trobament d'un món nou i lliure de l'esclavatge humà. Després de reflexionar-hi molt, ho consulto perquè ja tenia una certa simpatia pels caputxins. Recorro, jo tenia bastants familiars molt propers i me'l consulto a veure com me'l puc dirigir. Ben pensat, ho decideixo servir a Déu seguint les petjades de Sant Francesc en l'ordre dels caputxins. A la comunitat he tingut l'oportunitat de fer de tot per tots els germans. La vida de germà caputxí m'ha ajudat a estimar més a Déu i als meus germans.